L'Ajuntament t'informa. Hola, estic escrivint una carta a l'Ajuntament perquè s'ha espatllat un fanal del carrer i tinc el deure cívic d'avisar-lo. Ara pots enviar suggeriments o queixes amb l'aplicació per mòbils Bústia Ciutadana. Home, però amb el telèfon mòbil m'hi deixaré els polzes escrivint. Benvolgut alcalde. No, home, només t'has d'instal·lar l'aplicació, notificar la incidència i l'Ajuntament en prendrà nota i t'avisarà quan estigui resolta. I veig que també hi puc adjuntar una foto. No! El gerro de la iaia, no! A veure si a la Bústia em poden solucionar aquesta trencadissa. Ajuntament de Barcelona.